la barca, que veuràs ara que arriba, fem els mostrejos periòdics dintre del marc del que és la directiva marc de l'aigua. Llavors, nosaltres fem control, sobretot, de la part físico-química de les aigües, que és els nutrients, la matèria orgànica, el que podia aprofitar el que seria la producció primària, les algues de l'aigua, i també fem controls de contaminants. Contaminants de fins a 108 contaminants determinem periòdicament dintre de l'aigua, a la columna d'aigua, i a prop d'uns 20 o 30 contaminants més als sediments. Amb això fem un estat de la situació de cada una de les zones que nosaltres fem un mostreig, que serveix pel control de les operatives portuàries i veure si les mesures que nosaltres posem en marxa per evitar l'impacte de les nostres activitats al mar tenen efecte o no tenen efecte.